Benvinguts al Clip de Català. Avui us resumiré el llibre Mentida de Care Santos. El misteri de la història es diu Xènia. La Xènia un dia va anar a la biblioteca per demanar un llibre en préstec i dintre d'aquest es va trobar un punt de llibre on deia que podíem compartir les seves opinions a la web. Ella a casa va anar a la web per veure les opinions dels altres i va contactar amb un que es deia Marcel López. Entre ells dos per ordinador van començar a xerrar, a xafardejar entre ells, a enviar-se fotos de com són i a enamorar-se. Un dia ella va voler conèixer en persona i va començar a investigar i a buscar-lo, fins que es va adonar que les dades que li va donar no eren del tot certes i a més havia suplantat la identitat d'un. Després d'això va començar a desconfiar de tothom i començava a treure males notes, fins que va dir la veritat als seus pares. Després van enviar un paquet a l'escola per a ella, de part d'un noi que es diu Eric, que resulta que és el mentider. Dins el paquet que li van enviar hi havia una carta. A la carta deia moltes coses sobre que està en un centre de menors, com era la seva vida abans i després d'entrar-hi, etc. Quan la Xènia s'adona que ell està passant per un problema greu i que la necessita seriosament. La Xènia i la seva mare van al centre de menors on ell està tancat, per veure com està i per ajudar-li d'un judici en el qual està implicat, però que és innocent i necessita alguns testimonis per guanyar-hi. Aquesta història m'ha agradat bastant, ja que és un tema que actualment es tracta i molta gent és víctima d'aquests enganys, suplantació d'identitat. Comencem! Hola, em dic Bilal i us explicaré el meu llibre de català. El meu llibre es titula La Sara i les golejadores. La Sara és una nena que li agrada molt els esports, mentre la seva amiga, que es diu Vicky, és més de literatura, escriure, lletres, li agrada més això. Un dia la Sara i la Vicky estaven al pati de l'escola i de cop i volta el professor de gimnàstica, que és l'Eloi, que porta un paper que fica que vol un equip de futbol però masculí. I això la Sara ho troba molt injust i va parlar amb el professor d'educació física, amb l'Eloi, i li diu que no, perquè les noies diu que no poden jugar al futbol. La Sara ho troba molt injust i decideix desafiar el professor de gimnàstica. I clar, una vegada el decideix desafiar, li diu que si d'aquí un mes no crees un equip, farem un partit i a veure qui serà l'equip seleccionat per jugar al Mundial contra les altres escoles. El professor de gimnàstica, l'Eloi, ja té 30 nens en l'equip preparats ja per jugar, mentre la Sara només són dues, la Sara i la Vicky. Ara comencen els seus problemes, que és quan la Sara té que anar buscant jugadores, un lloc on entrenar, algú que els entreni, i no tenen res en realitat. I clar, i comencen ara aquests problemes. Avui us presentarem aquest llibre del corredor del laberint d'en James Dashner. Comencem amb un Thomas desconcertat, dins del cub, pujant cap a la Clariana. És un lloc amb un prat molt extens i amb unes casetes molt senzilles, envoltat per una muralla molt alta. Hi viuen uns nois, que es fan dir clarians. Aquests nois han arribat com en Thomas a la Clariana, tampoc recorden res, només el seu nom, i volen esbrinar com sortir tot el recinte. Cada dia al matí s'obren les muralles i entren els corredors per investigar la sortida. Quan tornen a casa intenten fer un mapa de tot el que han vist i després es tanquen les muralles i apareixen els grius. Els grius són una espècie de monstre mig màquina i mig animal. Aquests monstres, si et piquen,
t'injecten un líquid que et fa recordar escenes dolentes del teu passat. A mi aquest llibre especialment m'ha agradat. És un llibre bastant divertit, però a la vegada té molta acció. A mi aquest llibre també m'ha agradat molt per tota l'emoció i l'intriga que em feia seguir llegint cada dia més. Aquest llibre m'ha agradat molt, tot i que al principi em va avorrir una mica perquè no hi trobava... no m'hi enganxava, però al final sí m'hi vaig acabar enganxant molt i no vaig poder parar de llegir. El manuscrit del segon origen. El manuscrit del segon origen és un llibre escrit per Manuel del Pedrolo. És un llibre molt famós que ha tingut moltes edicions. Els protagonistes són l'Alba i en Dídac, que viuen moltes històries després de sobreviure al gran cataclisme. L'Alba, un major de 14 anys, salva en Dídac de ser ofegat al riu després de que 2 o 3 nens el tiressin a l'aigua. I quan surten de l'aigua van a Benaure, al seu poble, i veuen que està tot enrunat i que tots els habitants estan morts. Per evitar contagiar-se de les malalties dels cadàvers, van anar a viure al bosc, al costat d'una cova i un rierol. I a partir d'això van viure moltes aventures, com que l'Alba es va trencar una cama, després d'anar a viure a una masia on hi havia un tractor i molts més recursos, en Dídac va agafar el xarampió, van tornar a veure els petits volants i van matar un exemplar que era de color rosa i amb nas de porc. Després d'arreglar el tractor amb Dídac perquè es llegia molts llibres de mecànica, van anar a viure a Barcelona al costat de la costa. Allà s'hi van instal·lar i s'hi van estar molt de temps. Després en Dídac va tenir una gran idea i van arreglar un vaixell per fer un viatge per la costa del Mediterrani, on es van trobar molts ports estranys i moltes ciutats més enrunades. I tot això va ser gràcies a la gran valentia i intel·ligència de l'Alba. I tot i que en Dídac, al començar aquesta història, era un nen molt petit, va anar madurant i convertir-se en un home tot i tenir 12 anys. I si voleu saber més detalls al final del llibre, us podeu llegir el manuscrit del segon origen. I gràcies per tot i espero que us hagi agradat. Benvinguts als Clips de Lectura! Avui us presentarem un llibre que es diu El manuscrit del segon origen i us explicarem com han estat les nostres opinions i què en pensem del llibre. I us farem un petit argument. Bé, aquesta història explica que una nena anomenada Alba torna de l'horta del seu avi i es troba un grupet de nens pagant a un nen indefens de 8 anys que es diu Dídac i és negre. L'Alba s'acosta per preguntar i resulta que pagaven pel fet de ser negre i de pertànyer a una altra cultura i tenir la pell diferent de la seva. I bueno, aquest nen el tiren a l'aigua i es veu que estava atrapat amb una alga al peu i no podia sortir, s'estava ofegant. I l'Alba, una bona persona, doncs va saltar per ajudar-lo i va veure algo estrany en el cel que semblaven com plats voladors. Després, quan l'Alba va rescatar en Dídac i van sortir a la superfície, va passar com si hagués assecat el món. No passaven els cotxes, van parar de funcionar, tot va parar, van anar a les cases, tot destruïdes, les seves famílies mortes i els va venir molta tristesa. I a partir d'aquí se'n van anar a viure fora de la ciutat, es van anar a refugiar en un bosc i a partir d'aquí comencen a passar moltes aventures i passen bastants riscos i a vegades que poden arribar a morir. És una noia molt valenta i que per qualsevol obstacle que se li posa per la vida intenta superar-ho. Gràcies a ella, en Dídac ha pogut sobreviure i ha format una família. Que la meva opinió és que aquest llibre m'ha agradat molt, l'he trobat molt interessant, és de diferents temes, m'ha fet pensar més bé com veig el meu punt de vista sobre la vida i, en fi, que ho recomano a tota la gent que li agradi molt llegir i sobretot que els agradi aquests temes així. Bé, aquest llibre per mi és molt interessant i serveix molt per reflexionar sobre la vida i et fas diverses preguntes com van a parar aquí, per què passa això, què passaria si nosaltres féssim això, quina situació es troben i bueno, i aquest llibre trobarem diferents emocions, amor, tristesa. Tot i que la malaltia de la Hazel Grace l'ha reduït una mica el tumor, per a ella segueix sent una malaltia terminal. Anem a veure la seva història. It's just another night and I'm staring at the moon. La protagonista d'aquesta història és la Hazel Grace, una jove de 17 anys que té un
tumor pulmonar. Llavors ella és molt antisociable, no surt de casa, no té amics, sempre es passa mirant els mateixos programes de televisió, etc. Llavors ella, per obligació de la seva mare, un dia se'n va a un grup de suport en una església amb més joves que pateixen càncer. I allà coneix a un jove que es diu Augustus Waters, un noi de 18 anys que també té càncer. A partir d'aquell dia, que es coneixen una mica l'Augustus i la Hazel, en Gus s'enamora de la Hazel. Llavors, un dia, que estan junts ells dos, la Hazel li ensenya el seu llibre preferit, que es diu Una aflicció imperial, escrit per en Peter Van Houten. I li explica que ella ha intentat contactar amb en Peter perquè ella vol saber el final del llibre, ja que es queda amb un interrogant al final. En Gus el que farà per intentar contentar la Hazel i que ella s'enamori d'ell serà contactar amb l'ajudant d'en Peter i, gràcies a això, aconseguirà per a ella i per a en Gus un viatge a Alemanya per conèixer el seu autor preferit. A partir d'allà, finalment, els dos s'enamoren i sembla que tot va de perles i tot va molt bé, però no serà així. El seu autor és en John Green, que, a part d'aquest llibre, també ha escrit Buscant a l'Alaska i Ciutats de paper, dos llibres que també m'han agradat molt. És un home de 39 anys que va néixer el 1977 a Indianapolis. Amb només 12 anys, a la Hazel Gray li van diagnosticar un tumor pulmonar. Gràcies al falangifor, el tumor se li ha pogut reduir, però tot i així és un adolescent amb càncer terminal. Va passar el temps. La seva mare se n'adona que la Hazel està deprimida, tot i que ella ho nega rotundament. Ella sap que s'està morint. Un grup de suport del que ella va sobre gent que amb càncer, amb l'Augustus començaran sent uns simples amics i acabaran sent una parella molt enamorada. Augustus fa que el seu somni es faci realitat. Li porta a veure el Peter Van Houten, que és l'escriptor del llibre. I ella té molta curiositat per saber què passa amb... La veritat m'ha agradat moltíssim aquest llibre, el recomanaria a molta gent. No és un llibre precisament que estigui de riure. L'autor és en John Green, m'agrada molt aquest autor, m'agrada molt com escriu, com s'entra moltíssim els personatges, perquè escriure un llibre com aquest, d'acabar de càncer, no ha de ser fàcil. Han fet la pel·lícula, que en castellà es diu Bajo la misma estrella, l'interpreta la Shailene Woodley. La Shailene Woodley surt en l'Augustus Waters, també surten els pares de la Hazel, l'amic de l'Augustus, l'Isaac, els pares de l'Augustus. Al final, la veritat, ha estat molt inesperat, sincerament m'esperava un final diferent, no m'esperava que acabés aquí tot bé, perquè en el fons tenen càncer, però sí que m'esperava bastant diferent. Avui vull recomanar Per 13 raons de Jay Asher, que és un llibre que a mi personalment m'ha agradat molt i espero animar algú a que se llegeixi. 13 raons explica la història d'en Clay, un nen de la secundària que un dia en arribar a casa seva es troba davant de la porta una caixa plena de cintes. Al escoltar la primera cinta se n'adona que la veu és la de la Hannah Baker, una alumna, una companya seva, que es va suïcidar unes quantes setmanes abans. La Hannah diu que en aquelles cintes són les 13 raons per les quals ella va decidir posar fi a la seva vida. Aquesta història és molt interessant i m'ha agradat molt perquè a tu et donen un principi, que és que tu saps que la Hannah és coneguda d'en Clay, i et donen un final, que és quan la Hannah es suïcida. I la gràcia que té aquesta història és que tu llegint el llibre has d'anar descobrint, has d'anar lligant caps per saber una cosa que ja coneixes, que és el suïcidi de la Hannah. El personatge que m'ha agradat més ha estat en Clay, perquè durant tot el llibre ell passa per diferents etapes, diferents emocions, perquè ell té por de seguir escoltant les cintes, perquè la Hannah ha deixat en clar que si han arribat aquestes cintes, és perquè tu estàs incloït en la història. I ell, clar, té por perquè es va preguntant a si mateix què li ha fet,
que ell només l'estimava perquè li agradava la Hannah i ell té por de seguir escoltant les cintes. A mi aquest llibre m'ha agradat molt personalment perquè m'ha agradat el fet que tu t'hagis d'anar muntant, tu hagis d'anar descobrint què passa i quin és el seu final. Espero que hagi incitat algú a llegir-se el llibre, que si us el llegiu us agradarà. Hola, soc en Pau i avui us presentaré el mecanocit del segon origen que l'ha escrit Manuel de Pedrolo. Estic completament segur que heu sentit a parlar d'aquest llibre. És un llibre que s'ha fet servir molt en tot el que és la lectura escolar, però de l'autor no n'haureu sentit a parlar tant. Manuel de Pedrolo va fer una obra molt extensa, de fet es considera que és l'autor que ha escrit més en la història de les lletres catalanes, però el mecanocit del segon origen l'ha com eclipsat i ja no es valora tant la seva obra. És un llibre de ciència-ficció, de temàtica post-apocalíptica. La història comença en un poble de Catalunya. L'Alba, la protagonista, es troba que dos nens estan atonyinant un veí seu, en Dídac. I aquests dos nens el que fan és llançar en Dídac a un estany. L'Alba intenta ajudar en Dídac i el treu de les profunditats de l'estany, i quan per fi aconsegueixen sortir tots dos de l'aigua, es troba que els dos nens estan morts i quan arriben al poble, el poble està arrasat. El que ha passat és que hi ha hagut un atac que ha aniquilat a tota la civilització humana. Aquest és el moment més tràgic de la lectura, el punt d'inflexió, i és el moment en què si no t'agraden les històries apocalíptiques et farà més mandra continuar llegint. Perquè a sobre Manuel de Pedrolo aconsegueix molt posar-te a la pell dels personatges i clar, acabes de perdre-ho tot. El món que has conegut, la família, els amics, tot ha desaparegut i estàs tu sol allà i ets l'últim que queda dels teus. Què fas? En Dídac i l'Alba prenen la decisió de continuar lluitant, intentar preservar la civilització humana, tota la nostra cultura, i potser això és el que més m'ha agradat del llibre, que és un crit a la vida fascinant. I això és tot el que us puc explicar sobre el mecanocit del segon origen, la resta haurà de descobrir vosaltres mateixos llegint-ho, i com a informació addicional us diré que se n'han fet dues adaptacions audiovisuals, una sèrie el 1985 i una pel·lícula l'any passat, el 2015, segon origen. Cap de les dues adaptacions ha tingut gaire èxit i no ha agradat gaire al públic.